alumnes de quart de primària. A nosaltres ens ha tocat fer el Disseny for Change. Hem decidit fer el tema de donar sang, perquè és molt proper a nosaltres i hem vist que es necessiten més de 1.000 donacions al dia i doncs podem intentar aconseguir que la gent vingui a donar sang. El dia 16 de març, de 4 a 7 de la tarda, els requisits per donar sang són tenir entre 18 i 70 anys, pesar més de 50 quilos, si deixes un piercing o un tatuatge d'agulla esperar 3 o 4 mesos i si tens el colesterol elevat també pots donar sang. Us demaneu que animeu els vostres familiars, amics i gent propera a vosaltres que vinga a donar sang. Perquè si regales sang, regales vides. Moltes gràcies. Per ajudar-nos i no us oblideu de dir-li als vostres coneguts i familiars que vinguin. Perquè si regales sang,